Després dels mesos de confinament i amb l'arribada de les altes temperatures, són molts els que es desplacen fins a la Vall de l'Hort per gaudir dels seus paisatges i de les seves aigües turqueses al pantà de la Llosa del Cavall. L'actitud dels visitants a les zones de bany del nord del Solsonès, però, no sempre és la correcta i els veïns es troben dia rere dia i, sobretot els caps de setmana, amb actituds incíviques com aglomeracions de vehicles als accessos a les zones de bany, deixalles fora dels espais habilitats i persones que no segueixen les mesures establertes arran de la crisi del coronavirus. Bueno, els nostres veïns i veïnes, bàsicament, el que ens mostren és preocupació degut a aquest increment de persones que visiten el municipi. Nosaltres estem molt contents que ens vinguin a visitar i que en tinguem turisme, però creiem que ha de ser una cosa respectuosa i, en certa manera, doncs, regulada, i més ara que estem amb aquesta crisi sanitària tan important. Ja fa anys que Guixers conviu amb el turisme durant tot l'any i amb aquells que a l'estiu busquen zones on refrescar-se. Aquest any s'han col·locat cadenes per tal de prohibir l'aparcament en espais on l'aglomeració de vehicles pot arribar a ser un perill i evitar que grups de persones passin la nit acampant prop de l'aigua. A més, també s'hi ha incorporat la figura d'un agent cívic que visite i controle els espais de bany. Quan trobo gent que simplement s'està banyant o ve a passar el dia, no els acostumo a dir res, perquè si no estan incomplint cap normativa, no hi ha cap problema. El problema ve sobretot també de cara als vespres, que alguns vespres també hi vaig, que em trobo gent que aparca amb la furgoneta ben bé al costat del pantà i això no es pot fer, o que treuen taules i cadires, que treuen toldos, que venen a acampar directament, ja sigui només per passar-hi el dia o per passar la nit sencera. I a aquesta gent els hi comento que evidentment s'ha de complir la normativa i que no hi poden ser. A més, l'Ajuntament també ha instal·lat cartells recordant les normatives que cal complir en aquestes zones de bany. L'ús de mascareta quan no es pugui mantenir la distància de seguretat, mesures ocasionades per la pandèmia de la Covid-19. Els cartells, però, també recorden normes de convivència, com recollir les deixalles, tenir control de les mascotes, no fer ús de parasol i aparcar correctament en els espais habilitats per tal de no interrompre la vida dels habitants de Guixers. Bé, de fet, a nosaltres no ens agrada posar barreres al bosc, i crec que no se n'hi haurien de posar. Però sí que és veritat que ens hem trobat com a Ajuntament que hem tancat un parell de zones, com per exemple aquesta que estem ara, que porta aquí l'anomenada illa d'aquí al pantano de la Llosa del Cavall, i hem tancat amb cadenes també a la zona del Codó, l'àrea recreativa, que només l'obrim parcialment de les 11 del matí a les 7 de la tarda. A nivell particular hi havia molts propietaris que no eren partidaris doncs, de tancar els camins, però finalment, donada la desesperació i de que no hi havia manera doncs, que la gent fos respectuosa, bàsicament amb el tema de xalles i amb el tema de fer foc, doncs, han decidit tancar pel seu compte aquests espais. Fins a dia d'avui, Guixers no ha registrat cap cas de coronavirus en el seu municipi. La població d'aquest municipi és generalment envellida i, per tant, col·lectiu susceptible de risc a la Covid-19. La massificació en zones de bany i els casos recents diagnosticats a la comarca preocupen els veïns d'aquest municipi de la Vall de l'Hort i, per això, des de l'Ajuntament, es fa una crida a la prudència i a la responsabilitat de totes aquelles persones que segueixin desplaçant-se al municipi per gaudir dels atractius turístics i naturals de Guixers.